Gràcies, senyora presidenta. Molt honorable a ningú, perquè no hi ha cap conseller ni consellera. Diputats i diputades i gent que ens està veient des de casa, bona tarda. Ciutadans torna a pujar per segona vegada en aquesta tribuna per tornar a intentar que s'aprovi la nostra proposta, que és ben diferent a la d'Iniciativa i a la del Partit Popular. Intentaré explicar les diferències i les similituds. Ciutadans va portar i va incloure en un dels registres en un dels debats del Parlament, l'any 2011 va presentar-ho i l'any 2012 es va debatre una proposta per suprimir les oficines, dic oficines perquè no ho sàpiga i ja ens estigui veient, sí, oficines. Els expresidents, quan es jubilen, tenen una oficina, literalment, físicament, tenen tres funcionaris, tenen secretària, cotxe oficial i escolta, aquí a Catalunya. Sí, això és el que anava a a debatre nosaltres. I alguns ciutadans pensem que amb la situació que tenim econòmica i amb les reformes de l'administració que s'estan fent i amb les renúncies de molts servidors públics i amb la situació en definitiva de reestructuració de tot el sector públic, sembla mentida que molts blindin els expresidents i, en canvi, siguin incampassos ni tan sols blindar, per exemple, el sou dels funcionaris, ni tan sols blindar, per exemple, els drets que sí que són de l'Estatut dels Treballadors i que sí que són del sector públic de molta gent. Per tant, nosaltres, aquí, el que venim a proposar com deia algun altre portador, no és una llei amb nom i cognoms, al revés. És una llei per suprimir privilegis que no corresponen al segle XXI en aquesta cambra. Per tant, nosaltres no fem una llei contra el senyor Pujol, que crec que és evident que no té ni compleix els requisits ni tan sols per dir-se honorable ni tan sols per cobrar una pensió. És que no volem que cada expresident que surti d'aquest Parlament, d'aquesta mesa, amb tots els respectes, o d'aquest Parlament o d'aquest govern, tingui una pensió vitalícia tres funcionaris, secretària, cotxe oficial i una oficina. No ho creiem necessari. No creiem necessari. Pensem que aquesta persona tenir un mínim garantit, perquè ser expresident comporta també una sèrie d'incompatibilitats legals, s'ha d'assegurar que aquestes incompatibilitats de la llei funcionin, s'ha de garantir que qui no té més feina ni més forma d'ingressar diners pugui sobreviure a Catalunya havent sigut expresident, però nosaltres considerem, per exemple, incompatible que un expresident tingui totes aquestes prerrogatives i vagi donant conferències i guanyant 20.000, 30.000 o 40.000 euros per conferència. No aquí, a tot arreu, eh? Al govern d'Espanya també. I als governs autonòmics de la resta d'Espanya també. Per tant, el debat, ja sé que alguns el volen tapar, aprofitar la ben del cas Pujol, el debat que hi ha a la societat no és només un debat de si el senyor Pujol, que ha confessat els delictes, ha confessat, té dignitat o no per cobrar una pensió. Jo crec que això és evident, en això estem d'acord. Jo crec que el senyor Pujol no pot fer-ho tan és així que ell mateix, suposo que pel seu propi grup parlamentari, o el seu partit ha sigut forçat a, a, renunciar a això. No? Per tant, jo crec que aquest debat està sobrepassat. El debat és més ampli, és més seriós. És un debat que va més enllà fins i tot de Catalunya. És un debat del sector públic a Espanya, de com es tracta o no eh, aquesta separació entre la política i el després de la política. És un debat, per tant, jo crec que bastant més profund que no intentar ficar el dit a l'ull només amb el cas Pujol. Per tant, nosaltres, a la nostra intervenció, que volem venir a defensar és un altre cop, un altre cop, eh, una llei que en el seu dia Convergència i Unió, el Partit Popular i el PSC ens van tombar. Una proposta que el 2012 els semblava dolenta, que era suprimir els privilegis, en paraules del propi portaveu llavors del Partit Popular, per la dignitat dels presidents. Va dir que la dignitat dels presidents justificava, el 2012 el Partit Popular defensava aquestes estructures d'oficina, cotxes oficials, secretàries i funcionaris al servei dels expresidents. Bé, doncs nosaltres és legítim discrepar. El Partit Popular, el PSC i Convergència defensen i defensaven aquestes estructures al servei dels expresidents i nosaltres creiem que quan un acaba la seva feina de president i ha treballat de president, té, ha de tenir garantida una mínima pensió, no vitalícia, sinó una pensió en definitiva de substitució si no té una altra feina, però si té una altra feina, si cobra d'un altre lloc, no té sentit remunerar el sector públic. Per tant, o treballes fora de la política o si no tens feina, en tot cas, Cobres un mínim per ajudar, en definitiva, des d'aquest Parlament, aquelles persones que se suposa que no troben feina. Cosa que és bastant difícil de pensar, també, veient el que han fet alguns, fins i tot sense presidents. Difícil de pensar que no podrien trobar feina. En qualsevol cas, aquesta és la nostra filosofia. Per tant, la proposta de Ciutadans vull diferenciar-la molt i molt de la d'Iniciativa i del Partit Popular, perquè ells pretenen fer un debat sobre el senyor Pujol i la dignitat o no del senyor Pujol, que jo crec que és inquestionable, és indigna, per tant, no hi ha debat. El comportament del senyor Pujol i la confessió dels seus delictes fa incompatible, en aquest cas, amb, el, amb aquest servei que ha fet a Catalunya en els seus governs, però que també aquesta oficina d'expresidents queda justificat. Crec que el senyor Pujol ha demostrat de sobres que no li calen pensions per fer diners. Eh? Ho ha demostrat ell i la seva família. Els seus fills, en una operació, són capaços de guanyar 2.300 milions d'euros. Imagini's fins, fins a quin punt tenen capacitat per guanyar diners més enllà del sector públic. Per tant, nosaltres portem aquest debat aquí i en què estem d'acord? Doncs que en el cas de que algú eh, cometi o confessi aquests delictes, com hem vist en el cas del senyor Pujol, podria passar amb altres expresidents o no, però si passés, doncs que aquestes persones automàticament renunciïn a aquests drets. Han confessat un delicte i, per tant, renunciïn a aquests drets. Però clar, estem més enllà. Si la nostra proposta s'aprovés, ja no estaria el debat de si confessen o no el delicte o si són dignes o indignes, perquè si suprimim les estructures ja no hi ha debat. Per tant, el debat, l'alcem, és un debat de, de més profunditat, un debat de més llarg recorregut. I dic de... També parlava de la resta d'Espanya perquè és curiós que hi hagi partits polítics que són capaços de defensar això aquí, però són incapaços de defensar que el senyor Aznar o el senyor González a l'hora que cobren un diner públic estiguin treballant per a empreses energètiques d'aquest país. No? A mi m'agradaria obrir aquest debat, ja sé que no és el lloc, és el Congrés dels Diputats, però home, com a mínim coherència, no? Perquè clar, defensar que aquí els expresidents no cobrin del sector públic a l'hora que poden tenir ingressos al sector privat sembla bastant incompatible i incoherent amb que el senyor Aznar o el senyor González rebin una pensió vitalícia de tots els espanyols i alhora doncs, eh, treballin per, per empreses energètiques que alhora a més han tingut contractes moltes vegades amb l'administració. Per tant, nosaltres considerem que aquest debat s'hauria d'extendre a tota Espanya. Aquí a Catalunya hem tingut un cas flagrant com el senyor Pujol, que segurament fa que alguns partits ja és per criteri oportunitat o per criteri polític, jo amb això no entraré, Senyor, bueno, senyor Bosch, si vostè presenta un dia abans o després que jo una proposta, això no li invalida la seva proposta ni la meva. Em sembla un argument, perdoni, molt infantil, tot i que vostè és més gran que jo, em sembla bastant més juvenil el seu argument que el meu. Jo crec que si vostè fa una bona proposta, encara que la presenti un dia després que la meva, doncs miri, miri si estic d'acord que votaré a favor de la seva proposta. Amb la qual cosa aquest argument a nivell parlamentari em sembla entre absurd infantil. Per tant, nosaltres no hi entrarem. Iniciativa, ja sabem que vostès són campions del món de tot i que vostès no copien res, eh? ni de l'ESCUP ni de Podemos, vostès no copien mai res, vostès són molt originals, vostès és molt original, porta molt de temps i ho fa tot de forma molt original. Però nosaltres no entrarem en aquest debat infantil, sectari, impropi d'un Parlament i d'una cambra com aquesta. Per tant, nosaltres votarem a favor de la proposta d'iniciativa perquè, tot i que és més curta, tot i que és insuficient, tot i que és una proposta, i m'és igual si l'ha pactat amb el senyor Mas. A mi em sembla bé. El, parlamentari, el sistema parlamentari permet pactar coses, si no, no s'aproven. Per tant, em sembla molt bé que iniciativa de Palau en Palau, de tant en quant, pactin coses parlamentàries també amb el senyor Mas, no només per fer-se fotos independentistes i els Palaus, sinó també per aprofitar i aprovar una llei al Parlament. És una, és una bona idea que entre, entre reunions a Palau, de tant en quant, els d'iniciativa... Uh, aprofitin per pactar coses amb el president. Jo crec que ens podem aprofitar tots, per tant, aprofitin els espais entre reunió i reunió, entre el Palau de la Generalitat o el Palau de Pedralbes, els que us vagin a fer fotos, aprofitin, i a si treuen endavant altres reformes que el govern són incapaços de treure. Per tant, nosaltres votarem a favor de les tres propostes, no som sectaris, no és el nostre estil, si són bones per Catalunya, són bones per nosaltres, si són bones pels catalans, són bones per ciutadans, i no pretenem ser ni tenir la paternitat de la puresa democràtica, de la puresa de regeneració democràtica, la podem compartir. És més, m'agrada que això s'encomani. M'agrada que aquest debat que el va portar Ciutadans aquí fa dos anys, avui sigui un debat més ampli. M'agrada que avui la proposta sigui més àmplia i m'agrada que vostès, encara que quedin curt amb la seva proposta, insuficient, m'agrada que aquest debat es normalitzi i en aquesta cambra puguem parlar d'això sense que vostès acusin de populisme i no sé quines altres coses ens van dir quan ho vam portar. Suposo que fa dos anys era populisme i avui és oportunitat. Com vostè vulgui, en qualsevol cas nosaltres estem encantats que aquest debat, insisteixo, que va calant i que està a la societat, entri també en aquesta cambra que no deixa de ser un dels nostres objectius. Per tant, nosaltres per aclarir la nostra posició votarem favorablement, però també queda molt clar una cosa, perquè ho sàpiga la gent que ens està veient, si s'aprovés la nostra proposta, si passa a tràmit i s'acabés aprovant a la seva totalitat, les propostes d'iniciativa del Partit Popular quedarien no només insuficients, sinó superades per una proposta que no pretén debatre la dignitat o no de l'expresident, sinó que permet debatre amb profunditat i seriositat l'economia, els costos i, en definitiva, l'estructura que nosaltres considerem exagerada per un expresident. Insisteixo, jo crec que els que hem treballat a la vida pública o privada més enllà de la política i els que pretenem tornar a la vida pública o privada després de la política, hem de tenir molt en compte que quan un entra en política ho fa voluntàriament i quan un entra en política no ho fa pensant en la pensió vitalícia de l'expresident o no, o de l'exdiputat o no. Hi ha una altra proposta, que crec que també hi ha diverses propostes en aquest sentit en aquesta cambra, una d'elles també impulsada per Ciutadans respecte a l'estructura del salarial dels diputats, també ho hem parlat respecte a les pensions diguéssim, de règim general o de règim especial dels diputats, si ha de ser de règim general o només amb 11 anys cotitzar el màxim de la Seguretat Social, hi ha debats que estan a la societat que podrem esquivar, que podrem mirar cap a un altre costat, que podrem tillar de populismes, però no obviarem que aquests debats s'estan produint a la societat espanyola i a la societat catalana. I podem fer dues coses, o mirar cap a un altre costat o abordar-ho i regular-ho. I millor regular-ho que no permetre que el populisme porti aquest debat extrems que no ens agradaria a ningú, perquè no són viables, perquè no són possibles. Per tant, jo i el nostre grup defensem la transformació i la reforma per sobre de l'immobilisme o del populisme, que són mals igual de dolents per a aquest sistema democràtic. Per tant, nosaltres, senyor Bosch, ja m'avanço, ja l'he dit, votarem favorablement aquest acord que vostè ha arribat amb Convergència i Unió. Per eh, tant, volem que es debati, que s'obri aquest debat i que passi endavant la llei. Votarem a favor de la proposta del Partit Popular perquè encara que no compartim eh, el nom i cognoms només, sinó que volem que sigui per tothom i no només pel senyor Pujol, doncs nosaltres estem a favor de que tirin endavant les propostes i demanem també, amb el mateix sentit, que vostès es replantegin perquè les propostes que fan uns o altres són més bones. Jo crec que totes, a més amb un, amb un tràmit com aquest, que és d'admissió de tràmit, no és la... després ja debatrem les menes, després ja debatrem en ponència, i després ja debatrem com queda la llei, però jo et demanaria una mena de no sé si sentit parlamentari o també de sentit d'allò que és important per tots. Admetrem a tràmit, passem aquest tràmit, debatem les esmenes, portem el debat de les esmenes i després ja veurem com queda la llei. Però no entrem en un debat de paternitat. Nosaltres ho tindríem molt fàcil, insisteixo, ho vam presentar fa dos anys. Tres grups d'aquesta cambra van votar en contra. I podíem dir ara que no votarem a favor del Partit Popular perquè fa dos anys ens van votar en contra. Doncs no ho farem. Si el Partit Popular ara ho fa i no fa dos anys, doncs benvinguts. Benvinguts. Si iniciativa ara considera oportú presentar-ho i fa dos anys no, doncs benvinguts. Aquest és l'objectiu de la política, canviar les coses, i per tant, en aquest sentit, nosaltres no jugarem a això. Per tant, acabo aquesta intervenció recordant que l'objectiu és l'objectiu que és que nosaltres, que debatre i reformar, transformar i modificar el que ha estat fins ara, nosaltres considerem un privilegi impropi, innecessari, a l'alçada que estem, sobretot, de la situació política i econòmica de Catalunya i del conjunt d'Espanya. Tant de bo aquest debat eh, l'obrin també en altres cambres, l'obrin també en altres comunitats autònomes, perquè és veritat que el mal també s'ha extès. Hi ha altres comunitats autònomes, hi ha d'altres presidents o expresidents d'Espanya, per exemple, que també han assumit aquestes pensions i aquests privilegis. Nosaltres ens agradaria que tots iguals. Considerem que els catalans ni som millor que ningú, però tampoc som pitjor. I per tant, en aquest sentit, ens agradaria que aquest debat s'extengués pel conjunt d'Espanya i si podem ser en aquesta cambra, com nosaltres considerem, liderar coses positives pel país i no coses negatives, doncs millor. Per tant, si d'aquesta cambra sortís una supressió d'aquests privilegis pels expresidents, crec que, al marge de diferències, podríem estar tots d'acord. Tant de bo moltes vegades en aquesta cambra poguéssim posar-nos d'acord amb allò que ens uneix més que posar-nos d'acord o no posar-nos d'acord amb allò que ens divideix. Però, bueno, en tot cas, ja veurem el debat i espero... Eh, que el debat d'aquesta llei sigui fructífer i que intentarem introduir, no els enganyo, que aquest debat no se centri en el senyor Pujol, sinó que el debat sigui un debat amb més nivell i un debat que debati, en definitiva, les estructures necessàries eh, o no pels expresidents de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyors diputats i diputades.